Parlem Calafell, el Lleida llista. Servirà la quilla i datà. Ja el veuen la samarreta blanquiblava. Calafell, Xana, ve de sota pals, minut 7. I va Jaqui Selva, arrossegant la bola, l'enviat fora. Encara continua la jugada, encara Jaqui Selva, que intentava aixecar i picar. Continua desviat Xano Edo, la jugada una mica embolicada. Del Xano Edo, aquí la veurem com li arrastra. Vale, ha sortit molt amb el cos i li ha aturat perfectament en dues ocasions en el Jepi. Anem la repetició. Bé, l'ha intentat provar no com ahir, que pràcticament tots els equips la van provar amb estàtic. Ara el contraatac, a veure. És en dos contra un d'Andreu Tomàs, la rematada i gol, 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 gol. Gol d'Andreu Tomàs després d'aquesta recuperació, el capità Andreu Tomàs. Aquí veiem la repetició, una recuperació. El Xano surt de pantalla i ja s'ha vist perfectament amb la repetició que el sortir en pantalla ha obert les cames i li ha passat perfectament per entre mig de les cames. Se l'esperava més amunt, més sí, buscant a l'escaire. Aquí ho veiem perfectament. A dos palmets del terra. Vale, ha sortit en pantalla. Sí. I, la... Jugador pel mig, però ha pogut desviar Martí Serra. Sí, sí. Encara Mendes recuperant aquesta bola. Hispani per darrere, és un 2-1. Amb Gavarró. Compte Gavarró, 1-1. Gol! Gol, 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 gol. En aquesta recuperació a mitjan de Martí Serra i posa l'empat a 1 en el marcador. Si corres cap a, com a, el Joan, no? Si corres cap a la porteria contrària i et segueix a l'Humberto Méndez, corre, perquè si no t'agafarà. I això és el que ha passat. Li ha agafat la pilota. Gavarró amb la bola. Ve a buscar la Xaus. Oxigenant endarrere cap a Méndez. Bona passada, Gavarró. Gol! Ha vingut Xaus i gol, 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 gol. Bona combinació, bona triangulació, bona connexió entre Blanca 2-1 en aquest gol de Xaus. Aquí veiem la repetició perfecta, la combinació del Mas, del Martí i gran rematada de Xaus per baix, buscant-li per baix en el Martí Serra. Es fa justícia el que s'està veient, el rectangle de joc, el que la... És posar-se dintre del partit i de moment, i també sabem perfectament que el Lleida costa... Treballa molt bé defensa. Compte el gol, gol, gol. El gol de Sergi Folguera. I tot i que l'AC posa l'empat a 2. Aquí ho veurem. S'ha trobat sol, ha encarregat a l'altra zona. I en aquí el Xano li ha costat treure aquesta mà. I provocant aquest 2-2 altra vegada. Hi ha una falta... Possiblement no tardarem massa estona a veure aquesta falta directa del Lleida. El Calafell ha fet un llançament. Se l'emporta de nou Jaqui Selva. Partit trencat, ara, en aquests minuts. Treu la rematada i gol, gol de Sergi Folguera. Amb una transició ràpida, l'ha obert Jaqui Selva, que el 2-1 al descans amb 5 minuts. Dos gols de Lleida marcat, tots dos Sergi Folguera. I escoltarem ara el Ferran, que segur que tenia previst demanar-lo abans i és quan a sobre li fan el gol. Ni el Calafell primer podia fer l'empat. I va Oriol Vives, davant de Xano Edo. Arrossega i gol, gol, gol. Gol, gol. Ai, amb la balança, Joan. L'ha agafat, ell ja s'ha estirat. Aquí veiem que s'estira massa. Vale? I, evidentment, l'Oriol ho veu perfectament. Com li, aquí és quan ja no té temps de recuperar. El jugador del Calafell, davant de Martí Serra, fa una primera finta. Encara Gavarró, amb l'espatlla, Martí Serra, que s'estira. I es... La controla. Dos i dos, el bloc del... Sergi Vives a Calafell, que necessita un gol ràpid si vol tenir opcions. Jordi Badia, gol, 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 gol. Quina fuetada ara de Jordi Badia, que posa peu i mig a les semifinals. Aquí ho veuen. Sí, ha sigut una recuperació molt, molt bona del Jordi Badia. Ha fet una ajuda i se l'ha creat i l'ha clavat a l'escaire en el primer. Ara picava, aixecava i picava Gavarró. Últims segons, la deixarà passar. Deixarà passar el rellotge, Sergi Folguera, i final. Final del partit.